Carles Salmontiagudo, àrbitre territorial A de pista i territorial B de platja. Vaig començar pitant les categories escolars quan tenia 14 anys. Als 16 anys em van dir des de la federació si m'interessava fer el curs i des dels 16 anys estic pitant. Em va motivar que dintre, un cop dintre el col·lectiu els companys veia que anava millorant a poc i que anava fent bona feina i que la faceta i el rol d'àrbitre era una feina que m'agradava molt. I llavors, com que m'aportava una visió diferent del joc i uns valors que no havia vist fins llavors, doncs vaig decidir continuar. He après a valorar la feina dels àrbitres, he après a valorar que hi ha un col·lectiu darrere i he après a valorar que un àrbitre no és una màquina, un àrbitre és una persona que està darrere d'una cadira, d'un xulet i que realment hi ha moltes més coses de les que pots veure com a jugador i com a espectador de les que realment tu valores. Pràcticament m'estic subvencionant els meus estudis a partir de l'arbitratge, però sí, és una feina que és molt sacrificada. Passa que si realment t'agrada i t'hi vols dedicar, entre cometes, doncs has de fer uns quants partits al cap de setmana. Bueno, la família sap que jo el cap de setmana treballo, que és la meva feina, i durant la setmana em dedico a estudiar. Però és un rol que he assumit i com que m'agrada ho faig de gust, no tinc problema. Té de bo aprendre de voler, té de bo aprendre de la vida, aprendre uns valors, aprendre una responsabilitat, aprendre a ser rigorós amb un mateix, aprendre a tenir una puntualitat. Després de molts anys he après a saber dialogar amb les persones, a saber interpretar i pensar amb més claredat, a prendre decisions ràpidament, a defensar la meva postura. Per mi, arbitrar és constància, valentia i seguretat. És constància perquè no arribes a estar pitant superlligues o estar pitant partits divertits pitant dos partits de la setmana. És valentia perquè has de decidir en mil·lèsimes de segon coses que gent amb repeticions i amb vídeos i amb vídeos no acaben de decidir si ha sigut falta o no ha sigut falta. I és seguretat perquè un cop has decidit això has d'estar segur i has de portar la teva idea endavant. Per molt que la gent cridi, per molt que la gent has d'estar segur del que has fet i de per què ho has fet. La meva voluntat ara mateix és seguir pujant, intentar doncs, arribar al més alt possible, soc jove, tinc ganes, m'agrada molt, i seguir pujant, no em marco unes metes. Evidentment com tothom voldria pujar unes olimpiades, però bueno, és el somni que tindria tothom. A mi m'agrada més la platja, tant pel joc com per les faltes i per la forma d'entendre el vòlei que tinc, com per l'ambient que trobo a les platges. Perquè el tracte amb els diferents, amb el tracte amb els jugadors és diferent. És un ambient diferent, és un ambient més distès, és un ambient on els jugadors saben el que van, no és un ambient en què tens uns pares que van a veure les seves filles i estan supermotivats, ha de guanyar la meva filla. Els jugadors saben que van a la platja i que van a passar-s'ho bé, que van a jugar amb els amics i que hi ha un àrbitre que ho intenta fer el millor possible, però és un ambient molt diferent. Jo crec que el següent pas seria fer el territorial A per poder pitar qualsevol competició catalana i després esperar si es fa algun curs nacional o internacional. Això ja no depèn de mi. El col·lectiu actualment trobo que és un dels millors que segurament podríem trobar. És un col·lectiu molt, molt homogeni, que tothom va una, que tothom s'intenta ajudar. Trobo que és un col·lectiu molt, molt, molt bo i que seguim treballant i seguim ajudant-nos com sempre. Crec que la millor experiència ha sigut la Lliga Mundial. Després dels 25 anys de les Olimpiades hem pogut tenir aquí 6 partits de màxima categoria i penso que amb la feina i amb tot el temps que portava dedicant-li al vòlei va ser un dels millors regals que vaig poder tenir. Poder fer de jutge de línia en els 6 partits de la Lliga Mundial a Barcelona. Ets la màxima figura, és la màxima responsabilitat dintre del partit i s'acaba, un cop ho acceptes i saps que això és el que hi ha durant el partit, ho portes endavant i no hi ha cap problema. Si poses temps i ganes, crec que difícil no és. Arribar a nivell màxim català, a un territorial A, un cop hi poses el temps i les ganes, dius, vull arribar a tal lloc. Per exemple, jo vaig fer, vull ser territorial A, i vaig posar molt temps d'estudi, vaig posar moltes ganes, molta interpretació de reglament, i al final doncs s'acaba aconseguint. Però és temps i ganes, i voler aprendre, i voler treballar, i ajudar la federació amb el que pots, i parlar amb els companys, però ficar-hi moltes ganes. Un cop vols aprendre, s'aprèn. Àrbitre voleibol.